Prop de 1.300 taekwondistes van omplir els 12 tatamis que l'organització va instal·lar al pavelló de la Mar Bella per a la disputa del Campionat de Catalunya de Punses. Un cop més, aquest recinte olímpic ha reunit els practicants d'aquest art marcial a les categories de promoció adult i infantil. És com una coreografia de diferents atacs, defenses i patades, en la qual s'agrupen tots i es fan una tècnica. I ho han de fer tots a la mateixa categoria i els jutges deriven qui s'ha equivocat menys, qui ho ha fet millor, tot això. Es como un patrón, ya hay unos movimientos ya puestos para cada punse, para cada movimiento, o sea, cada movimiento ya viene de la antigüedad, básicamente. Sortim una base de 10 punts, o sigui, no sortim de 0 cap amunt, és una base de 10 punts i d'aquí ens van traient, i consta 6 punts són de presentació i 4 de tècnica. Llavors després s'ajunten la suma dels 3 àrbitres i és el que et surt a la pantalla. I la parella és el mateix però fent-ho sincronitzat. L'important de la parella és portar una bona sincronització entre ambdós competidors per trobar un equilibri entre les tècniques i les combinacions d'ambdós competidors, per portar una bona relació entre ambdós. Entrenem a base de molt mirall, és a dir, nosaltres el que fem és pràcticament ens mirem al mirall i el que trobem és molta sincronització entre nosaltres dos. Molta repetició. Molta repetició, molt entreno, unes 2 hores diàries cada dia més o menys, o 3, depenent del dia, i molt sacrifici sobretot. La pista ha viscut un no parar d'anades i vingudes de competidors. Els integrants de cada categoria realitzaven els exercicis i un cop comprovats els resultats es procedia a les entregues de premis. La modalitat de punses requereix una precisió i una concentració molt grans per poder obtenir bons resultats. Això s'escull des de petit, no? És una cosa que es porta des de petits. Llavors nosaltres vam escollir el punse perquè la tècnica ens agrada més, una filosofia que a nosaltres ens aporta molt més en el camí de l'aprenentatge, no? I bueno, el punse és menys violent en certa manera que el combat, però a nosaltres ens aporta molta filosofia i un camí molt tranquil i ens agrada molt més que el combat. Doncs mira, des de ben petita que ja he començat a treballar aquest tema dels punses de la tècnica en taekwondo i doncs m'agrada molt i és una que és com un hàbit per mi, des de sempre, des de petita. Me gusta más el punse porque soy una persona que me caracterizo una persona que es muy detallista, que le gusta mucho el detalle, el comerse la cabeza para hacer de 1 milímetro de movimiento para poder mejorar 1 milímetro, por ejemplo. Pues soy de esas personas, me miro al espejo, trabajo sobre mí mismo y bueno, pues más o menos a alto nivel es lo que decide también el que gana o el que queda un poquito por debajo. Esos pequeños detalles de entreno, de mirarte al espejo y corregir un simple milímetro, te puede llevar a conseguir un oro. A la categoria de parelles Sènior 1, els guanyadors van ser Judit López i Javi Cabanillas, mentre que a Sènior masculí 1 ho va ser a l'últim moment Iván Jiménez i a Sènior femení 1 Patricia Rubio. Amb aquesta competició es tanca la temporada catalana de punses, quan encara resten el Campionat d'Espanya i les proves internacionals.